Per què ha estat necessari esperar el segle XXI per entendre l'art de Ramon Llull? Aquesta resposta només es la pot donar el professor Jordi Gaià, que va néixer el 1948. Jordi Gaià és la persona que en tots els temps millor coneix el pensament de Ramon Llull. En l'Enquiridium, el seu valuós i últim treball sobre el pensament de Llull, Gaià col·loca 150 obres de Llull, en llatí i català, anotades amb altres treballs de la seva volumosa producció. Després descriu com funciona l'aplicació de l'art a altres disciplines del coneixement humà. Ara bé, no recordo exactament quan va ser, però si sé que ara era però sí sé quan era al final de la dècada dels 50, allà pels anys 1957 o 58, quan Gaià mostrà la seva estranyesa respecte de l'art de Llull. Com pot ser? Em va dir Jordi Gaià. A comentar amb ell, ni amb ningú més, perquè tenia tan sols 16 o 17 anys. Ara, però, han passat més de 60 anys i he acompanyat, és fàcil d'entendre-ho, moltes de les coses que ha fet Llull. Ramon Llull va publicar 3 llibres per volta de l'any 1276, quan tenia més o menys 44 anys. El llibre contra l'Anticrist, el llibre del Gentil i dels 3 savis i el llibre de contemplació en Déu. Per tant, els seus continguts, encara que tinguessin un objecte diferent en cada un d'ells, podrem pensar que serien bastant semblants. Però la majoria dels estudiosos del pensament de Lul·lià escriu que un resum de tot el que aquest pensament futur i definitiu diu es pot trobar al llibre de contemplació amb Déu. Aquest llibre, doncs, estudia el pensament de Llull relatiu a tot que podem objectivar i transformar en realitat pensada. Ara bé, la primera distinció que Llull proposa als que volen objectivar totes les realitats i convertir-les en realitats pensades
és distingir entre realitats objectables i el pensament que fem per conèixer-les, tornant-les coses pensades. Llull també ens dirà en aquest llibre que pensar les coses del món només és correcte si les contemplem amb el mirar de Déu, que les mira amb amor. Està clar que això només es podrà fer si veiem el món amb els ulls misteriosos de la fe. Sabem també que el coneixement de la raó humana pot anar molt lluny i és molt pregon. Per exemple, saber que tot el que comença a existir acaba, menys les realitats espirituals, és a dir, les que no tenen matèria, com els àngels i les ànimes humanes. És molt important, però, també saber que el coneixement humà és un fruit de la veritat i no al contrari. Però què és la veritat? La veritat és el que es manifesta a la nostra persona quan objectivem. És a dir, quan les objectivem i les tornem realitats pensades dins de nosaltres per a conèixer-les millor, perquè si objectivem és per conèixer-les millor posant-les dins de la nostra persona. Fem una metàfora per ajudar a comprendre el que és la veritat. Tot el que posem davant d'un mirall és reflectit per aquest mirall. Les metàfores, però, han de ser sempre entre dues realitats. Quines són aquestes dues realitats? Doncs la primera és el reflexe del mirall, que sempre és igual a la cosa que posem davant d'ell. La segona, tot el que objectivem i tornem cosa pensada. Hi ha una relació entre aquests dos casos. Quina és aquesta relació? Que s'hi han de comportar d'una manera semblant. El reflexe del mirall i el que objectivem s'han de comportar d'una manera semblant. Aquesta metàfora ens ajuda a entendre el coneixement humà. A mesura que els coneixements humans augmenten, els agrupem en disciplines i arts que arriben a ser molts.
Però l'art de Llull és totalment diferent a les arts comunes. És un instrument per trobar la veritat. Conèixer la veritat. Al final, què és la veritat? Tot el que es pot ser objectivable ens manifesta una veritat. Quan diem que és objectivable, ens manifesta una veritat, ens referim a tots els temps del verb ésser. Altra cosa és l'adaptació de l'art l'aplicació de l'art. L'aplicació de l'art és una ciència determinada i consisteix a exposar l'objecte d'aquella ciència segons els principis de l'art. Aleshores, entre l'art i la ciència s'estableix una relació que Llull expressa en innombrables ocasions amb la metàfora del mirall. Per aquesta metàfora es conjuguen dues realitats. La realitat de la independència de la ciència teològica per als seus principis i l'adequació de la ciència a les condicions de l'art. Cal tenir present que sempre que les conclusions d'una ciència a partir dels seus principis compleixen les condicions de l'art. I aleshores s'haurà de parlar de raons necessàries. L'aplicació de l'art a la teleologia és formulat amb una primera distinció que Llull descriu amb els termes d'abstracte i concret. Si l'objecte, és a dir, Déu, és considerat en abstracte, a saber, com la realització absoluta dels principis de l'art, aleshores el seu tractament correspon a l'art, no a la teologia. En canvi, si l'objecte és considerat tal com és anunciat en els articles de la fe, és a dir, els principis de la ciència teològica, aleshores és la teologia que es constituirà com a ciència. Així, l'aplicació de l'art a la teologia no du a terme una derivació de les veritats. El coneixement humà
s'agrupa per diferents disciplines i arts, que són moltes i ja fa molts segles que no caben en el saber posseït per una sola persona. Altra cosa és l'art lul·lià, que no és un art com les comunes, ni és una ciència, sinó un instrument per conèixer la veritat. Cal explicar el que és la veritat. La veritat és el que totes les coses són i que també són objectables. És el que totes les coses són. El verb ser significa existir a la realitat. I aquesta existència pot ser existir en si mateix, en un altre lloc o en una persona que estigui també pensant les coses. És molt important saber, però, que el coneixement és un fruit de la veritat i no el contrari. El nostre coneixement es pot tindre també per la fe, si Déu ens la concedeix. Per la fe sabem que el món ha estat creat per Déu i com ha estat creat i funciona. La fe és misteriosa perquè ens revela les profunditats de les coses que ultrapassen la capacitat humana del coneixement. Altra cosa és l'art de Llull, que és un instrument lògic i racional per a trobar la veritat de les coses, és a dir, el que les coses són, el ser de les coses. L'art de Llull ens fa conèixer la realitat de les coses, que és exactament igual al que les coses són, igual al seu ser. L'aplicació de l'art a una ciència determinada consisteix, doncs, a exposar l'objecte d'aquella ciència segons l'art. Entre l'art i una ciència s'estableix una relació que Llull expressa en innombrables ocasions amb la metàfora del mirall. Per aquesta metàfora es conjuguen dues coses: la independència de la ciència per als seus principis i l'adequació de la ciència a les condicions de l'art. Cal tenir present que sempre que les condicions d'una ciència a partir
dels seus principis compleixin les condicions de l'art. Aleshores s'haurà de parlar d'una raó necessària. L'aplicació de l'art a la teologia es formula amb una primera distinció que Llull descriu amb els termes abstracte i concret. Si l'objecte, és a dir, Déu, es considera en abstracte, a saber, com la realització absoluta dels principis de l'art, aleshores el seu tractament correspon a l'art, no a la teologia. En canvi, si l'objecte és considerat com és un enunciat en els articles de la fe, és a dir, els principis propis de la ciència teològica, aleshores la teologia queda constituïda com a ciència. Així, l'aplicació de l'art a la teologia no du a terme una derivació de les veritats, és a dir, no canvia el curs natural de la teologia, que s'ha d'entendre com una ciència de Déu, que trobem a la revelació. Això és el que satisfé el doctor Gaià i va publicar l'Inquiridium el juliol de 2021.